Jo crec que està bé perquè així dona a conèixer una mica les diferents activitats que fa el poble, perquè si no a vegades només coneixes les del teu voltant i no les que estan més enllà. L'escola vol tenir presència en aquesta fira perquè és una forma de promocionar-nos, saber que a la gent del poble hi ha una escola de música que fa més de 25 anys que funciona i que si volen aprendre música, fins i tot tocar instruments en particular, doncs sàpiguen que ho poden fer dins sense sortir de Sant Joan d'Espí. Una mica de promoció s'ha de sentir, s'ha de tenir. És una entitat que es mereix estar aquí també, a la llarga. És una de les primeres que es va muntar. Es va muntar tot això a l'any 77, Venim aquí a la fira perquè és una manera que la gent del poble ens vegi, que saben que estem aquí, però que ens tinguin presents, i perquè és una forma de presentar el projecte nou de l'any i de presentar els tallers nous, les activitats noves que fem y bueno, pues captar més nens. Y la presencia aquí en la diada es para dar a conocer la actividad o la sociedad de pesca que tenemos aquí en San Juan d'Espí, de pescadores de mar. Y bueno, montamos este pequeño tinglado para los críos para que pesquen y un poco se diviertan, y damos una serie de regalitos, en fin, para que los críos se entretengan un poquito. I em sembla molt bé perquè és una manera de que trobar-nos totes les entitats en un lloc en comú. Vull dir que això es perfecte. Me parece una oportunidad magnífica de conocer realmente la vida cultural que tenemos en San Joan, porque el ver tantas entidades juntas nos da una idea de la realidad cultural, de la realidad social que tenemos en San Joan y que en el día a día probablemente no lo conseguimos palpar. Y aquí pues conseguimos ver el conjunto, la pluralidad, la actividad, ese bullicio cultural que tiene San Joan, que sin duda lo tiene, y aquí lo podemos palpar.